Doncs nosaltres en aquests moments estem treballant dins del camp del trasplantament renal en la prevenció del dany d'isquèmia reperfusió, que ha estat un camp clàssic en el nostre grup, en el nostre laboratori. Després també estem treballant en el bloqueig de les senyals coestimuladores i en aquest sentit hem desenvolupat un silenciador de RNA per una molècula específica coestimuladora, el CD40, i l'hem assajat en la prevenció del dany d'isquèmia reperfusió, rebuig agut i també en el camp de les glomerulonefritis autoimmunes, concretament en la glomerulonefritis lúpica. I en la glomerulonefritis lúpica, i hem vist que realment en els tres àmbits hi ha un efecte terapèutic positiu. Per tant, ens estem plantejant doncs, si aquesta recerca l'expandim per arribar a fases preclíniques. D'altra banda, també ens preocupa molt, diguéssim, la pèrdua d'empels en el llarg termini. És a dir, després del primer any, malauradament, doncs hi ha un percentatge gairebé fix, al voltant del 4% de malalts, que perden l'empel que inicialment havia anat molt bé. I aquesta atrició d'òrgans trasplantats és sobretot degut a l'anomenat rebuig crònic. Hi ha un dany crònic que va fent minvar la funció del ronyó. En aquest sentit, en models experimentals també hem treballat amb la prevenció d'aquest dany crònic, sobretot derivat de la inhibició de la fibrogènesi, és a dir, evitar que aquests òrgans es fibrosin i s'endureixin d'alguna manera.